Hola, ens diem l'escafandra del moble. Treballem el reciclatge i la decoració. Ens dediquem a forrar mobiliari amb papers decoratius i els donem un acabat que suporta qualsevol tipus de condicions atmosfèriques, el sol, l'aigua, aguanta cops. Actualment treballem per escoles i ens estem obrint als bars i restaurants amb un producte que esperem que sigui un producte estrella. La nostra web, escafandradelmoble.cat. Gràcies.